L'edició 37 de la Copa Amèrica de Vela començarà a Vilanova i la Geltrú aquest setembre. Així ho ha confirmat aquest mateix matí l'organització del certamen. Durant 4 dies, la capital del Garraf serà escenari del primer enfrontament previ entre els 6 equips que disputaran la històrica America's Cup l'agost del 2024 a Barcelona. Feia temps que Vilanova treballava per aconseguir vincular-se a aquest gran i històric esdeveniment esportiu que la convertirà en el centre del món de la vela entre el 14 i el 17 de setembre, en la que serà també una oportunitat única de projecció per la ciutat i el territori. Vilanova i la Geltrú estrenarà al setembre la 37a Copa Amèrica de Vela i ho farà acollint la primera regata preliminar que donarà el tret de sortida al cicle previ de la competició, que enguany tindrà seu a Barcelona gairebé un any després, l'agost del 2024. Aquest matí s'ha confirmat el que és una gran oportunitat de promoció per a la capital del Garraf de formar part d'aquest esdeveniment de gran ressò mundial amb què s'estrena aquesta competició internacional al Mediterrani. L'opció de Vilanova s'ha imposat davant altres possibles candidates com Sitges o Palamós. Vilanova es convertirà així durant 4 dies en l'escenari de l'estrena dels 6 equips participants que seran a Barcelona aquest estiu i que s'enfrontaran per primera vegada a bord d'embarcacions de la classe AC40 al Port Vilanoví, considerat el tercer més important a Catalunya i que l'organització ha trobat idoni per al que serà un autèntic espectacle en el món nàutic, amb vaixells d'última tecnologia que agafen grans velocitats i s'eleven per sobre el mar. Aquests 6 equips són l'Alinghi Red Bull Racing, l'Emirates Team New Zealand, el Luna Rossa Prada Pirelli, l'American Magic, l'Ineos Britannia i el Cat Challenge Racing. Les regates es disputaran a pocs metres del port i des de zones com la Daurada se'n tindrà una panoràmica excepcional. I és que un dels aspectes que s'ha valorat del port de Vilanova precisament és la proximitat dels equipaments al camp de regates. Hi haurà zones públiques per a un Gran Village i les instal·lacions de Pendennis Vilanova i de Vilanova Gran Marina serviran com a zona tècnica per als equips. Les regates també comptaran amb el suport del Club Nàutic Vilanova i el seu equipament. A l'organització de les preliminars de Vilanova s'hi destinaran 3 milions d'euros per part de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona. La Copa Amèrica és la regata més important i més antiga del món, un trofeu que es disputa des de 1851 i el tercer esdeveniment esportiu mundial amb més audiència a nivell global que projecta la imatge de la ciutat i del país amfitrions davant centenars de milions de persones a tot el món. Suposa un gran honor i una responsabilitat. Serà molt ben rebut, ja ho hem pogut treballar primer amb els que estem utilitzant aquest port, aquesta zona portuària, que ja ens hem començat a treballar. Ara s'ha de fer l'altra part de treball més intern, de fer tots els preparatius, d'organitzar, de també activar tots aquests voluntaris que hauran d'estar presents durant els dies més forts de la celebració, però també la setmana prèvia abans que ja estaran instal·lats a la ciutat, i això el que representarà és una visibilització a tot el món. O sigui, és un esdeveniment, és una regata que està seguida absolutament des de fa molts i molts anys a tot el món, però a més per ser la primera i per ser la primera preliminar que es fa i es fa a Vilanova i la Geltrú encara tindrà més repercussió. És un esdeveniment i un anunci importantíssim. Ja vam anunciar que la Copa Amèrica 2024 se celebrava a Barcelona, però des de la Generalitat enteníem que era un event no només de ciutat, sinó de país. I per tant que la primera preregata d'un esdeveniment amb audiències internacionals, de fet és el tercer esdeveniment més vist del món, que s'extengui també per les costes catalanes i que el Garraf, el Penedès i Vilanova tingui l'ocasió de celebrar la primera preregata és una gran notícia.